Vive 100 años contenta y a la hora de la muerte Dios no te lo tenga en cuenta. Que si al pie de los altares mi nombre se te borró, por la gloria de mi madre que no te guardo arriba. Pregunté, ¿qué piensa? Tú dijiste en darte un beso. Veneno las horas de mi vida. No puede ser porque la vi. Microrelat finalista, el text que porta per títol Cadència, escrit per Anna Bonany de Palafrugell. Com a microrelat guanyador, el text titulat Sommelier, que pertany a Víctor Lorenzo. Alça la copa i n'observa el contingut, d'un color groc intens, brillant, amb tons daurats, semblant als cabells de la Clara sota el sol de migdia. La remena lleugerament i s'adona que gairebé no es perceben les llàgrimes al fi cristall. Millor així. I avui em sembla que ho hem pogut tenir amb música, amb llibres i ara amb el vi.